Presagi decalat plumiforme porta pressentiment de poema de casíl·lab perfecte, però perds homeòstasi, perds pell, tu ho ets tot. La pensa es fa atmosfera i fera i presa conmuten carn sense dany. Rebenten les preses i es barregen de pressa les aigües en un sol fang. Petit fangar amorf vora l'estany del jardí de cana espiritual, amb 100 peus que es camina a si mateix. Peix es neda, au es vola, teix s'és. Blanca plana negra ploma, pobre poeta, a cops de ment vol podar peus del món escolopendre fins únic artell, síl·laba multi uni vers. Poeta, pedra, pols, protozou, pal, no pot pretendre comptar sense dits ni prendre llapis sense mà. Mal fat és del vell fer-ne un poema estripat.